El Flens Arena, a Flensburg i el Palau d'Esports a Granollers han estat connectats aquest cap de setmana. El que es vivia a Alemanya es multiplicava a la capital vallesana. I és que dissabte primer amb la semifinal i diumenge després amb la final, l'afició granollerina ha pogut gaudir de valent des de casa. Gràcies a l'emissió dels dos partits a través de les pantalles del videomarcador, els jugadors del Freiking han fet vibrar la seva pista. Home, perquè el Granollers és, ostres, és el club de la nostra ciutat, l'hem d'animar, li hem de donar suport, forma part del teixit que nosaltres fem i, ostres, és una entitat importantíssima, Granollers. M'hauria agradat molt haver anat a Flensburg, el que passa que la combinació de desplaçaments, horaris, etc., pues era impossible i molt car. I els afortunats que han pogut anar-hi, pues, me n'alegro molt per ells. Nosaltres que no hem pogut, pues, ho disfrutarem des d'aquí. Home, perquè venim sempre i perquè és una fita històrica que s'ha d'animar al balonmano Granollers des de l'inici. Home, jo crec que realment per la ciutat i per l'equip i per tots seria un gran reconeixement a una gran tasca que fan amb el pressupost i amb la mida que tenim, però, ostres, poder arribar tan lluny seria un gran premi. Un equip com el Granollers és tan històric que no podem deixar que això passi. Ha de tenir una continuïtat i que es perpetuï amb els nostres fills, nets i el que faci falta. Una semifinal davant del Göppingen que ha posat dempeus a tothom, amb jugadors immensos que han fet somiar la ciutat i la comarca. Diumenge a la final, l'entrada al Palau d'Esports encara s'havia de multiplicar amb més aficionats. Són emocions molt complicades perquè mai, jo almenys mai ho havia sentit, mai ho havia viscut i de debò que es viu molt, molt maco. Molt, molt maco, amb una intensitat molt grossa. I tant de bo poder estar allà com altres companys estan i molta enveja sana. Ambient espectacular, molt espectacular, com mai la gent ha respost. I demà espero que arribem al Granollers com s'ho mereix. Demà tothom a l'hora que sigui, hasta inclús anar a la porxada perquè s'ho mereixen. Al final del partit, tothom dempeus, aplaudint, perquè la victòria ja s'havia aconseguit malgrat no aixecar la copa. Aquest any l'handbol europeu té al cap el nom de Granollers per la gran imatge i la solvència demostrada davant dels potents equips alemanys.